És un llac que té uns aqüífers que l'àrea nutricient d'aigua, però també té unes eixides naturals i l'aqüífer en 6.000 anys, una cosa així, està la seca. Imagina que és per la immigració, en Sueca no ha anat tanta gent de fora, és un poble agrícola, entonces no ha tingut indústria, no ha rebut immigració, i en València sí que ha tingut immigració. A més, en els anys 50, 60, 70, no estava ben vist, el valencià era una cosa per a casa i si tu volies trobar feina, entonces intentaves ensenyar al teu fill castellà, com ara que intentes ensenyar al teu fill anglès. No? Doncs els meus pares són professors i els meus avis eren llauradors de l'arròs i de les taronges. En realitat jo no l'he canviat mai el sequer de l'arròs per l'audiovisual, perquè jo no soc llaurador, en realitat jo tinc terra, vaig a voltes a ajudar, molt poc, una volta a l'any. Entonces des de menut sempre m'ha agradat el cine. ¿Qué destacarías de La Marjal y de La Rozal a la hora de hacer un documental? A l'hora de fer un documental, m'agradaria fer un documental sobre l'arròs, perquè és una cosa que m'interessa bastant. El que més m'agradaria destacar, i que ara encara no puc i no sé com fer-ho, és l'aroma, l'olor. Com canvia l'olor de la Marjal. No? I els colors és fàcil mostrar com canvien els colors, perquè en cada estació de l'any hi ha un color, però també en cada estació de l'any hi ha un aroma, i això no sé com fer-ho encara en si. Un gos, una càmera i carinyo.